Hola, bona tarda. El cotxe dels pares de Berna, Etertorio. Escotxes, hola, escotxo, es merda. Bueno, este cotxe té karaoke. És un poc, anem a dir... monòtono, monocorde. Monorítmics. Però mireu-la ahí. No sé si veurà. Ta mare, ta abuela, Ta tia, sorda. tu abuelo fill de puta. Pots dir tota la puta família i el que vulguis, però és divertit. Ompliria la boca de merda i no me sabria mal. En això acabem el vídeo. Torio, digues algo. Una jornada Torio, ha dit algo. Sí, una jornada del nou interessant. Anem a comprar-nos una taula gastada per 1000 persones, però més dura que un calcetí d'una abuela. Però bueno. Abuela. Volem això penjat en el YouTube, apareix. Hasta ara.